bon dia, Pol. Bon dia. Una setmana més d'alegria, no? Sí, la veritat que sí. Treballar així després de la victòria del diumenge és molt més fàcil i ja preparar el partit de Olot. Com ho veus en aquest partit? Un rival que va vindre a fort, un rival que vegi que tampoc no està fent una gran temporada, no sé, com ho veus una miqueta pliat? Bueno, és un camp complicat, l'Olot sempre ja es fa fort i no serà un partit fàcil, però bueno, anem allà amb moltes ganes de treure els 3 punts i ens costarà, de veritat, jo crec que serà un partit difícil. Tu a nivell personal, com estàs veient aquesta temporada? Has entrat a sons a unes jornades, d'altres has vingut el partit de la banqueta, no sé, una miqueta de sensació personal. Bueno, ara la veritat que em trobo en un bon moment, amb confiança, i estic, la veritat que, preparat per quan toqui tindre l'oportunitat i aprofitar-la, com quan tingui l'oportunitat. El bo que teniu és això, no? Que inclús qui no juga, inclús hi ha companys que encara no han jugat un minut, estan apretant moltíssim, així que està jugant. Sí, sí, la veritat que això està ajudant molt a l'equip, la gent que no està jugant està entrenant molt bé i la gent quan entra, tothom que ha entrat ho ha fet bé, això és molt important per l'equip i això ajudarà que estem a dalt. Com que envien les coses, no? Durant les altres, veure que l'any passat esteu segona B, però vaja, que envia la cosa, els dilluns els abans aquí era un desastre i ara tot és una alegria. Sí, sí, la veritat que sí, el futbol és així, un any, l'any passat era un infern i ara tot són alegries, però bueno, això és el futbol i ja sabem que és així i ara aprofitar que estem en un bon moment. No sé quina és la clau. La marxa de l'equip, perquè és espectacular, o sigui, va camí de ser un equip de rècord. Jo crec que la clau és que des de l'equip des de la temporada ha competit, sigui el rival que sigui, hem sigut, la veritat, que tots des del primer moment hem defensat, hem atacat, tots anem a una i això jo crec que ha sigut la clau de l'equip. L'exacte dia a Monilla, que bueno, que ara tot va molt bé, els resultats número de rècord, però que tant vosaltres com els aficionats, com tothom, ha de ser conscient que això no és el normal, sinó que haurà un dia que arribarà la primera derrota. Estau preparats mentalment per això, perquè jo vull una ratxa tan i tan bona. Esperem que no arribi, però si arriba, la veritat que jo crec que aquest equip està preparat per si ve algun moment difícil de la temporada i estarem junts com hem estat fins ara i jo crec que l'equip, si hi ha algun moment de mala ratxa, seguirà treballant igual. Sí, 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 però no ens podem adormir, això en 2 dies pot canviar i hem de seguir treballant de la mateixa forma i seguir anant partit a partit, que és el que ens farà estar a dalt. Tu que estaves l'any passat, és veure que quan les coses no van bé se crea mal ambient, etcètera, etcètera, però què té de diferent aquesta plantilla de l'any passat que tot està sortint redó? Jo crec que el més important que no teníem l'any passat, que jo crec que tenim aquest any, és que tots estem molt més units. Des del primer moment hem competit tots els partits, sigui el rival que sigui, i aquesta unió de l'equip jo crec que ha sigut el més important. I des del primer dia, des de la temporada, hem sigut així, i això és el que ens ha portat a estar on estem. El dir treu una miqueta les sones fet que sí, un pugui ser campió, no? Amb molta diferència de punts, però després tot jugues tot un play-off que pot tirar per terra tota la temporada. Això és el que té la segona B, és molt difícil pujar, pots estar primer tota la temporada i després en un partit se te'n va tota la temporada, així que hem de seguir treballant, de moment ara pensar en l'Olot, que és el més important, i ja quan vingui el que tingui que venir ja ens centrarem. Veus que els equips contraris vols fer més, o vosaltres teniu aquesta sensació dins del camp, o no sé si durant la temporada ara que es queda això o no? Home, jo crec que a poc ens hem anat guanyant el respecte dels rivals. Jo crec que veient setmana a setmana que sumem els 3 punts, sigui a casa, sigui a fora, jo crec que això a poc va fent que els rivals ens tinguin més respecte. Estàs content d'haver quedat aquesta temporada aquí? Pues sí, la veritat que sí, estic molt content. Sí, sí, la veritat que no m'arrepenteixo. Allò que deies tu de respecte també té sobte contrari, no? Qualsevol equip, sobretot ara que som líders destacats, diuen, saps primer equip que li guanyin en el Mallorca ja té 3 plus, no? Sí, la veritat que tots els equips que s'enfrentin a nosaltres tindran aquest plus de voler guanyar-nos perquè encara no hem perdut ningú partit. Això també fa que, a més que som el Mallorca i
tots els equips contra nosaltres surten molt més motivats. Amb aquesta avantatge que teniu, ja heu començat a mirar, no sé, supos que qualque vegada l'altre grup de segona B, no sé si heu mirat qualque partit no ho creu, però jo no sé, qualque sacrificació, si aneu mirant qualque equips que estan ja situats, no sé si qualque referència i vos arriba, qualque mica tendreu qualque equip. Jo crec que ara mateix el més important és mirar el partit següent. El partit següent és el del diumenge contra l'Olot i això és el que tenim que perdre el temps, en pensar en el partit següent, no pensar en contra qui jugarem, perquè encara queda molt. Com deia la meva companya, l'any passat era totalment diferent. Aquest any inclús seiem, el darrer partit ja va haver el millor entrada crec de la temporada, inclús a tot el partit ja aficionat del Mallorca. Això també és significatiu. Sí, la veritat. Se va recuperant el que se va perdre l'any passat. Sí, la veritat que sí. La veritat que l'afició des del primer moment amb nosaltres han estat al nostre costat i això els jugadors cada diumenge ho notem. I això la veritat que marca la diferència, perquè si estem com estem amb l'afició fins al final, jo crec que ens ajudarà, la veritat.